el festival, al llarg dels anys, té una trajectòria molt gran de potenciar i de donar a conèixer aquest, diguem-ne, producte quilòmetre zero, o sigui, producte autòcton, artistes, cantants, escenògrafs, directors, productors, ajudants de direcció, tot el que tu vulguis, no? I crec que és una cosa i no ho vull dir d'una manera... Jo no em puc queixar, vull dir, jo no em puc queixar, jo em sento molt ben tractat aquí, amb tots els... No ho faig això com una cosa reivindicativa, però sí que de vegades veus en comparació amb altres llocs, amb altres nuclis de creació artística, on la presència autòctona és molt més gran, no? I de vegades nosaltres ens pensem que no tenim aquest nivell, no? I aquesta mena de sentiment d'inferioritat és una mica perjudicial, no? Penso de vegades, però precisament el festival no el té. I llavors està molt bé que m'hagin seguit, no? En aquesta... perquè en el fons estem en la mateixa línia, no?